benvinguts al Planeta Sirena. L'entrevista dolça. Som-hi, doncs! I avui som al magatzem de la Cooperativa Agrària de Santa Coloma de Cervelló. I amb qui parlarem? Parlarem amb el Miquel Sàbat de Cal Nano i ens explicarà quin tipus d'adob es posa al cirerer, amb què es ruixa el cirerer, el famós Suzuki que està fent la guitza al cirerer. Doncs, apa, anem a fer-li tot aquest seguit de preguntes. Som-hi, doncs! Aquí el tenim. Què tal, Miquel? Com estem? Bon dia. Mira, veieu una miqueta tapats de boca, però bueno, és el que ens recomana la situació d'aquests moments. Bueno, escolta, pots treure't la màscara, que com pots veure tenim la distància de seguretat. Molt bé, molt bé, molt bé. Espera que me la puc treure. Ai, com respiro. Vale, i aquí tenim... Podeu veure el que és la màquina de ruixar, aquest aparell que és el que avui parlarem una miqueta amb el cirerer, què és el que ruixem i què és el que abonem. Per on comencem, Miquel? Però tu mateix. Començarem per les ruixades. Vinga. Veieu? Aquí tenim la màquina que és la que fem servir, que se'n diu una atomitzadora. Això és, comencem a ruixar el cirerer a l'hivern i fem un oli d'estiu que es diu, d'estiu-hivern, i doncs ja passem. Quan comença a caure la flor, ja comença a marcar la cirereta, que ens vol canviar de color, llavors ja hem de fer-hi uns tractaments per la famosa Suzuki, no és cap moto, és una plaga que ens van importar i ens la vam quedar, i hem de fer-hi aquests tractaments. I tenim l'Spintop, un gran producte. És més car que els dos ulls nostres. I doncs tenim aquí el Karateceon, una miqueta més baratet. També ens domina la Suzuki i a més ens controla el pucó. Però amb aquest any que hem tingut moltes pluges i amb molt de temps, el que fem servir també, habitualment per a més, és el Folicur, que és un fungicida que el que ens fa és controlar la monília. És que aquella cirereta que se'ns ha tallat no se'ns podreixi entre amics de les altres i per tant ens deixin sanes les que queden restants. I si voleu parlar d'abonats, ara ens podem parlar d'aquest que tenim aquí al terra. És un abono químic. Sentiu nitrofosca. Això el tirarem també a l'hivern. O bé tirem d'aquest adob o bé tirem fems. Si hi ha calarons, més val tirar fems, matèria orgànica. Però si no hi ha calarons, i això no deixa de ser barat, podem tirar abonos químics. Doncs escolta, Miquel, ens has fet un resum fantàstic de el tema que avui tocam, que és amb què ruixeu, amb què s'abona i ja està. I ara per anar acabant, un cop, diguem-ne, s'hagi collit tota la cirera, hi ha algun tipus de tractament especial que s'hagi de fer al cirerer? Si se segueix plovent moltíssim, podríem de fer més tractaments d'aquests de Folicur. Sí. I també se'ls pot posar l'aranya roja, que ens torna les fulles tot de color groc i ens pot malmetre el borró de l'any que ve, que seran les nostres cigaretes. Doncs escolta'm, ja està. Moltes gràcies, Miquel, per l'atenció que has tingut. Escriurem que tot no va ser fàcil.